Molt bé, doncs escolta, arribem una mica al final d'aquesta primera part de la biografia i penso que igual és bon moment d'escoltar el tall que ens té preparat el Víctor Oller. Vale. Que aquesta vegada és una barreja entre biografia i reflexions que has fet tu en alguna entrevista, de les quals en Víctor en fa la seva particular revisió. Et sembla que ho escoltem? Sí. Vinga, va. Antònia Folguera. Com el bon vi, millora amb els anys. Antònia Folguera es defineix a si mateixa com a Antònia Folguera, aventurera multimèdia, i es mou en el camp de la cultura digital, la comunicació, la música militar i el reggaeton. Se lo está inventando. Ha treballat a ràdio i televisió Hacienda te va a embargar, guapa. i ha format part de projectes seminals de streaming. Pronuncia usted así porque es catalán. Riareta ha estat responsable de comunicació de projectes de tecnologia musical, Oval Sound, Nene, que así se llama mi nieto. Reactable, Moderno, todo moderno. i coorganitza The Door Barcelona, l'esdeveniment de persones que fan coses rares amb l'electricitat i que si no van amb compte poden quedar socarrats. És una de les comissàries de Sonar Plus D, Sonar Més D. Forma part de la xarxa de ràdios comunitàries de Barcelona Pagar diu que paguen molt bé. i té un programa mensual a Dub Lab anomenat Lumberland. En alemán, tranquise. de manera esporàdica fa The DJ, Pues haber estudiado. sense identificar-se en cap estil concret, investiga microescenes Figuritas de pituzo. i sons excitants. Ganas tengo yo de ver uno. Treballa comissariant festivals, podcasts i conferències. Conferències com ara Descodificant els drets dels artistes digitals, que consistirà en sessions de màgia negra dirigides a professionals i que tindrà lloc el 18 de juliol Franco ordena declarar el estado de guerra. a l'Ideal. Antònia Folguera. Clarament, Barcelona i a Catalunya hi ha una escena d'artistes digitals. Escena és un terme que prové del món de l'escena, és a dir, del sopar. L'art que es difon per internet no ha de ser necessàriament per internet o, en últim recurs, per internet. I tant, com és que no hi havia pensat? El digital pot ser una eina, un medi o les tres coses. Un artista que treballa amb eines digitals és un artista que treballa amb eines digitals. Moltes gràcies per aquesta interessant informació. Ara per ara és igual a ara per ara al quadrat. L'art digital és més pur, entre cometes, quan és una eina i un rentavaixelles al mateix temps. Muy bien, corazón mío. Hi ha pintors que treuen molt profit d'internet perquè fotografien les seves cames i les venen, Que me dé 50 euros de la lleva. però no són artistes digitals. Són artistes que tenen el cervell d'un mosquit. Els artistes que fan servir intel·ligència artificial Ya som aquí. estan acostumats a fer servir intel·ligència artificial. Però què em dius? Si la peça artística que creen genera benefici econòmic, el 80% hauria d'anar a en Marc Pitarch i el Víctor Oller. Si la feina genera diners a un altre, Digau bien. crec en la llibertat de l'artista de decidir voler cobrar 300.000 euros al mes. Y unas galetas. El que em va fascinar d'internet és que es digués internet i no interflora. Connectant amb les coses del món, acabes connectant amb els humans que tens més a prop. De Santa Coloma. Però internet és global i no m'agraden les portes que s'estan posant els últims anys. Menudo susto m'ha dado! Amb l'art digital passarà el que tingui que passar i que Déu ens agafi confessats. Segurament un músic Patacam de no renou! i un artista visual Pero es que no se ve nada. et diran coses molt diferents. Sobretot i fins i tot molt diferents. És a dir, molt semblants. M'encanta. Naps i cols. M'encanta, m'encanta, m'encanta. Ai, sempre m'aguanto la respiració durant el tall del Víctor perquè és molt intens i... No, és molt guai. pateixo. Crec que ha capturat perfectament la meva essència. Gràcies, Víctor. Quin plaer, quin riure, per favor.